super nerviosa. Tinc unes ganes ja de pujar-me a una atracció. Ui, quines ganes que tinc. Ganes? O sigui, és terrorífica. Terrorífica, que va, home. Si és fantàstica. Jo tinc una ganes de pujar-me allà. Doncs a mi em fa por. Això és a tu, a mi no. Tinc unes ganes ja. Moltíssimes. Ui, que mi caic. Moltíssimes ganes. Hola, com va tot? Pues molt bé, de veritat. Per què? No sembles molt convençuda d'això. Sí, que va bé. És que no et puc dir que va bé i ja està. Vale, pues jo només deia, però bueno. Pues em podràs dir la veritat del que t'està passant? No. Per què no? Som amigues, no? Pots comptar amb mi, amb tot el que vulguis. Si necessites alguna cosa o ajuda, pots comptar amb mi. Ja ho saps, sempre seré aquí amb tu. Ai, són coses que passen. Quines coses? Ja saps el que estic dient. És que la meva nòvia... L'Anna. Sí, l'Anna. Però Jessica, l'Anna... Ja saps com era. Ja ho sé. Però tu ja saps que jo l'estimava molt. Ho sé, que l'estimaves molt, però... Ho sento. Nah, da igual, són coses que passen. Ai. I tu què, nena? Com va tot? Jo... Pues molt bé, la veritat és que molt bé. Ah, sí? Explica'm. Per què estàs tan contenta? És que he conegut algú. I m'ha invitat a sortir, i és molt maco, i és molt carinyós. L'estim moltíssim. Hola, disculpi, sabria on està la classe número 4? Ah, sí, la classe número 4. Deixa mirar. Ah, sí, està a la sala oest. Moltes gràcies. Disculpa, ets nova, no? Sí, sóc nova. Pues, benvinguda. Gràcies. Em presentaré. Em dic Yuko Hanaka i sóc una nova estudiant de l'Institut Keisho.